Per denunciar aquest ovni que ha aterrat aquí al Parc de Vall-llaura, que és aquesta pèrgola de ferro que ve a substituir els 34 arbres que hi havia plantats en aquesta zona. I el que denunciem avui amb aquesta roda de premsa és que el govern de Junts, en lloc de replantar aquests 34 arbres, com seria lògic, el que ha fet és substituir els arbres per ferro i, per tant, fent aterrar aquest ovni que a partir d'ara està instal·lat aquí al Parc de Vall-llaura en un espai que era natural i on hi havia arbres que eren i que són proporcionadors d'ombra natural. Els arbres són els proporcionadors d'ombra natural que té una ciutat i aquí n'hi havia 34 que feien aquesta funció. Una segona denúncia que fem és el cost que ha tingut això. Aquesta actuació estava en licitació al portal de l'Ajuntament per més de 150.000 euros. Aquest és el cost que ha tingut, quan plantar 34 arbres hagués estat 11 vegades més barat que no pas aquests 150.000 euros.